Aquest cap de setmana, la plaça Catalunya s'ha omplert de gom a gom amb motiu de la Festa de la Salut i l'Activitat Física, organitzada per l'Ajuntament. D'aquesta manera, els pretencs i pretenques s'han mudat amb la roba esportiva per participar en aquesta setena edició plena d'activitats de tota mena per celebrar els Dies Mundials de la Salut i l'Activitat Física. I és que l'objectiu d'aquesta jornada és conscienciar i promoure entre la població l'esport i la cura de la salut com un camí conjunt per al benestar de tots i totes. Avui celebrem el Dia de l'Activitat Física i la Salut i, per tant, és el que explicàvem. Totes dues estan vinculades perquè si fem esport, fem salut i, vulguem o no, van de la mà. Per tant, l'objectiu d'aquesta festa és promoure activitats físiques i també activitats que van vinculades a la salut per donar a conèixer a la gent la importància de totes dues i que la gent, per tant, d'alguna manera, a més de conèixer, participi, es mogui i, per tant, celebrem aquests dos dies mundials com cal. Sí, a més, just aquest any, avui, dia 6 d'abril, és el Dia Mundial de la Salut, per tant, ens encaixa just. I la veritat és que, al final, l'esport forma part de la vida en salut, com també moltes altres aspectes, com són la salut comunitària, el benestar, l'emocional, tot el tema dels consums. També tenim carpes a la plaça que ens parlen de totes aquestes coses, però al final crec que l'esport és com una mica, diguéssim, el condicionant també com més important, potser, i el que la gent té més fàcil a l'abast, no? Que també és important promocionar-lo. Aquesta jornada lúdico-festiva ha comptat amb la presència de més d'una desena de carpes dedicades a diferents aspectes relacionats amb la salut, com ara l'alimentació, el descans, la salut mental o primers auxilis, entre d'altres. Cadascuna, amb alguna activitat o taller diferents, han conformat una gincama per als més petits, que al final del dia han participat en un sorteig amb premis. Sí, la història, la gràcia del dia d'avui també, no, sobretot per vincular la canalla i per donar-hi una mica de sentit a tot plegat, és que hi ha un grup de carpes amb uns números i es pot participar en un sorteig si es segellen una mena de passaport que tenim aquí i que es pot anar omplint amb les activitats que es fan a totes les carpes. A més, durant tot el dia també s'han realitzat diferents exhibicions, classes guiades i activitats esportives obertes a tothom, com ara les classes de tumba, bodycom, o Fit Gypsy, i l'espai dedicat a les sessions de spinning a l'aire lliure. Les activitats esportives que estan fent estan vinculades a totes aquelles activitats que fem dintre dels nostres centres esportius municipals per donar a conèixer una mica l'oferta esportiva que fem, però d'altra banda també convidem a gimnasos i entitats de caire més privatiu, no? O entitats socials de la ciutat perquè també donin a conèixer les seves activitats. Com a novetat d'enguany s'ha dedicat un espai a la mostra i pràctica del tennis taula, on petits i grans han pogut tenir un primer contacte amb aquest esport guiat pels monitors municipals.